Avui hem vingut fins a Quadis Andreu a buscar el renovat Opel Corsa, un automòbil mític que ens permetrà emocionar-nos gràcies a la seva divertida conducció, disseny innovador i esportiu i recursos tecnològics d'avantguarda. Un model atrevit i d'esperit juvenil, igual com la cuina que viurem a una magnífica ubicació del barri vell de Girona, a pocs metres del bullici de la ciutat. I és que l'Escabetx ofereix una cuina d'arreu del món amb un menú molt canviant. En Lluís Ballín, el xef, i en Pau Bonis, el cap de sala, són els responsables d'aquesta proposta diferencial de la ciutat. Ells desborden entusiasme i el contagien, fruit de la seva joventut i de la seva passió per la cuina i la restauració. La sisena generació de l'Opel Corsa és més moderna i tecnològicament avançada, amb un canvi significatiu en el seu disseny exterior i millores a l'interior. Destaca per la incorporació de la nova graella Opel Vysor, els fars Intellilux LED matricials i una estètica actualitzada que combina tradició i innovació. A nivell mecànic s'ha actualitzat amb motors de gasolina i una versió elèctrica més potent, amb dues opcions optimitzades per una major eficiència i menys emissions. La nova tecnologia i connectivitat a bord, com el quadre d'instruments digital i el sistema multimèdia avançat, reafirmen el compromís d'Opel amb la innovació i la sostenibilitat. A l'antic carrer de la Galera, més conegut ara com el d'Anselm Clavé, hi trobem el número 24 al restaurant L'Escabetx, just on hi havia el mític Can Vidal, on servien algunes de les millors tapes de Girona. El fet que al costat hi hagi la plaça de la Independència amb la major concentració d'ofertes gastronòmiques de la ciutat no ha desanimat els joves Lluís i Pau, que han apostat per una cuina creativa i honesta. Un producte de qualitat amb una fusió de sabors sorprenents i amb l'Escabetx com a motor i guia d'una proposta nova i diferent són els eixos damunt dels quals es mou el restaurant L'Escabetx.